avui us presentarem el vídeo del procés de l'hort. A l'Obert es tracta que d'aquí, d'aquesta terra tan dolentota, fem un hort. Vale? Què us sembla? Ens hi posem? Sí, sí. Vinga, va. Suleiman. Becari. Fem molta arrel, poc tronc. Bestia, Què hem de fer? El pagés ese que venga. Que vingui un expert. Claro, tío. Que busquemos herba buena. Està molt atrasat, perquè no s'ha fet. Això ho El hauríem bròquil fet, gairebé, doncs s'ha de fer gairebé quan entreu ja a col·le, que entreu el 10, l'11, 15 de setembre. És que clar, entre que ens van arribar les eines, la terra bona, Sí, ens vam anar a finals d'octubre, novembre, una mica amb tot. al setembre, octubre, esperar una setmana o 15 dies ja és una barbaritat. Sí. Això jo els veig molt secs. Van brotar bé. Ha vingut una... I va ser tornant de Nadal que els vam veure ja així esgrogueïts. És que, esclar, desembre, gener, febrer estan molt secs. Ha passat de set i la terra. No hi ha més. No els estirarem, aquests, No hi ha cap més secret. És aquesta. Esto lo Que tiramos. si hagués regat més, doncs l'arrel estaria més grossa, això estaria més grosset, sí, però no s'ha pogut desenvolupar bé a fons. I això el que vol és tirar cap amunt. I'll show you what it feels like now I'm on the outside. I'll show you what it feels like. I'll show you what it feels like now I'm on the outside. We did everything right now I'm on the outside. Ara d'aquí en endavant què podríem fer? D'aquí en endavant, patata. Ho diríeu pel mes de maig. Sortiria bé la patata, sí. Patata. Què més? Pastanaga? Què més? Arròs no. No. Arroz, dices. Verdura, enciam, podeu fer àpid, verdura. Vale, Perquè llavors. coses d'estiu, meló, xínia, pebrot, virgínia, Massa tomàquet, d'estiu. tot això... És que estem molt abril. limitats. Clar, perquè Estem al molt fer l'estiu i limitats. aquí... I aquí ja no hi ha ningú. De fet, que us vingui maig, juny màxim. 22 de febrer. Farem una casotada. Esteu convidats. Gràcies.